Hola! Avui farem un experiment, una ampolla sensorial, i com que hem fet el projecte del mar, serà relacionada amb el mar, amb coses blaves. Primer haurem de posar aigua. Aigua. 3/4 del pot. Molt bé. Després posarem... Sabeu què és això? Oli. Molt bé, una mica. Què passa quan barregem l'oli amb l'aigua? Doncs que no se barregen, que l'oli on es queda, a dalt o a baix? A l'aigua. A dalt? A dalt, molt bé. Mira com... Un experiment molt xuli. És una mica més? Ja està. Ja està. Vol? Ara tu, Pues sí que te l'he de donar. Molt bé. I com que hem dit que la fèiem del mar, farem colorant de quin color? Blau. Blau, exacte. Molt bé. Preparada? Ja diràs prou bé? Salut. Prou? Vale, Nil, ara tu. Sí. Ja diràs prou. Ja està. Sí, ja està? Sí. Molt bé. Ara Molt xuli. Necessitem. ho decorarem amb coses. Nosaltres hem tallat un globus, l'hem tallat a trossets petits, per si volem posar, i també si teniu purpurina. Que jo vull posar... Què posem primer? Primer els globus blaus. Una mica cada un, Va. Agafa el Posa't pot. aquí. Vale. El pot. Espera't que poso tot una mica aquí. Ara el deixo tot per aquí. Amb l'embut. Mira com està agafant el color l'aigua, Molt bé. Tu vols... I és les... Si volem, si teniu, podeu posar purpurina. Mira, també hi ha estrelletes al mar, no? Tu vols estrelles? Ara ja hem posat tots els ingredients. Llavors hem de tancar el tap ben fort I ara... i sellejar-ho. Si teniu cola, posar-ne, o també amb cinta aïllada. Les pistoles per tallar el cel. Per tallar la cinta. Avui. Així és. És important sellejar-ho bé perquè quan ho gireu no s'us caigui l'aigua. Nosaltres hem fet servir pots de vidre perquè no teníem de plàstic, però també es pot fer servir amb ampolles. I aquí tenim el nostre pot, el nostre pot sensorial. Esperem que us hagi agradat. Adéu!